En una calculadora científica tenim els números, els dígits a la part inferior, tenim les funcions a la part central i la pantalla, el display, a la part superior. Podem fer una operació bàsica, com és, per exemple, multiplicar 5 per 6, igual, i en el display ens apareix el resultat. Amb la tecla AC esborrem la pantalla. Una altra operació podria ser 2 dividit entre 3, ens apareix l'operació a la pantalla, cliquem l'igual i tenim el resultat, 0,666. Hi ha una tecla important, que és la tecla SD, de simbòlic a decimal, que si la cliquem ens mostrarà el resultat en forma de fracció, 2 dividit entre 3. Si el tornem a clicar, ens mostrarà 0,6 periòdic, amb la barra a sobre del 6. Cada vegada que la cliquem ens mostra, va rotant entre les diferents formes de presentació del resultat. Esborrem la pantalla. Podem configurar amb la tecla Shift Config, veiem aquí en groc tenim config de configuració, i podríem configurar com entrem i com obtenim els resultats a la pantalla. Entrada, sortida, cliquem a l'1, i llavors podem dir el número 2, entrada matemàtica, sortida decimal, que és com estàvem treballant fins ara. Molt important també és l'ús dels parèntesis. Tenim aquí els parèntesis a la calculadora. Podem clicar al parèntesi, podem, per exemple, 5 més 4, tanquem parèntesis i el resultat el multipliquem per 2. Ja sabem que primer l'operació té preferència al parèntesi, per tant serà 5 més 4, 9, 9 per 2, 18. Quan cliquem l'igual, obtenim el resultat. Important és aquesta tecla que tenim a la part inferior, la tecla ANS. Si esborrem el resultat, i ara fem, per exemple, cliquem la tecla ANS, ens apareixen a la pantalla en el display ANS. Aquest valor sempre guarda l'últim resultat de la calculadora, en el nostre cas 18. Per tant, si fem ANS dividit entre 3, seria com fer 18 dividit entre 3 al clicar igual, ens dona 6. Ara l'última operació, esborro. Si cliquem la tecla ANS igual, ens apareixerà altra vegada com a resultat el 6. Per tant, la tecla ANS és molt important per recuperar sempre l'últim valor que hem obtingut. En aquest cas també podem fer, esborrem pantalla i dir-li, per exemple, ANS i la tecla X al quadrat. ANS al quadrat. Com que el valor anterior era 6, 6 al quadrat, quan li diguem igual, ens apareixerà el resultat 36. Per tant, veiem que totes les tecles tenen diverses funcions. Per això tenim en una mateixa tecla, tenim el valor de la funció, tenim un valor en groc, que l'obtenim clicant primer la tecla Shift, i un altre en vermell o blau, que serà també amb la tecla alfa. Per tant, una mateixa tecla té diverses funcions. Si volguéssim fer un valor al cub, esborrem, per exemple, podem fer 2x al quadrat. 2 al quadrat, que sabem que val 4. Si volem fer ara, per exemple, 2 i volem fer el cub, hauríem d'apretar la mateixa tecla, però com que la X està al cub està en groc, hauríem primer de clicar al Shift, ara sí que tenim la funció en groc de la mateixa tecla, 2 al cub. I quan diguem igual, ens farà 2 al cub, que sabem que val 8. Per exemple, també tenim una tecla important, és la pi, la lletra pi. Fixeu-vos que la tenim a la part inferior en aquesta tecla, amb groc. Per tant, si volem obtenir el valor de pi, el que haurem de fer és clicar a Shift, la tecla inferior, obtenim la pi. Si fem l'igual, ens dona el resultat de pi amb 9 decimals, 3, 14, 15. Amb la tecla simbòlica decimal que hem vist abans, si la cliquem, ens dona en forma simbòlica, és a dir, la lletra pi. Si la tornem a clicar, ens dona el resultat en forma decimal. Esborrem. Una altra tecla que tenim aquí, x elevat a un quadradet.
Aquesta tecla, si la cliquem, voldrà dir que podem posar qualsevol valor tant a la base com a l'exponent. Com hem vist, si clico aquí un 4, tenim el 4 a la base. Per anar a l'exponent ho fem amb les tecles que tenim aquí amb els cursors, cliquem cap a la dreta i el cursor se'ns posa a l'exponent a dalt. Si ara cliquem un 3, tindrem 4 elevat al cub, 4 per 4 per 4. Quan cliquem l'igual, obtenim 64.